El próximo día 25 se inaugura en el Centro Cultural Gómez Tortosa la exposición de la escritora valenciana Carmelina Sánchez Cutillas. Es una exposición que ve de la mà de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, perquè aquest any, l'any 2020, és l'any precisament de l'escriptora Carmelina Sánchez Cutillas, com deia. Cada any l'Acadèmia dedica l'any a difondre l'obra d'escriptors i escriptores valencianes, i aquest any en concret és el torn d'aquesta escriptora que va néixer a Madrid, és de Veres, però va viure molts anys a Altea i és un espai, un lloc on ella va es va sentir molt còmoda, es va sentir com a casa, i és una escriptora que va escriure tenim un legat literari d'ella molt important en llengua valenciana. L'obra més important, sens dubte, és Matèria de Bretanya, que ha sigut un clàssic, una obra publicada en 1975, però a més d'això, ella també ha escrit poesia i ha escrit també assaig històric. Com deia, inaugurarem l'exposició en el Centre Cultural Gómez Tortosa el 25 de setembre, divendres. Serà una inauguració molt sòbria per evitar aglomeracions, però sí que es permet la visita de l'exposició de manera autònoma, i també ens hem posat en contacte amb les escoles convidant-los a que vinguin a conèixer la figura d'aquesta escriptora fantàstica. L'aforament és un màxim de 20 persones per visita, i bé, des de biblioteca, per esta raó faig des d'aquí la roda de premsa, hem volgut recolzar esta activitat posant a disposició del públic tota l'obra escrita per Carmelina Sánchez Cutillas. Des de ja està a la vostra disposició per conèixer molt més la figura d'aquesta dona que és tan important dins de la història de la literatura valenciana.